Aquest treball que és un treball de l'associació Amistança, més que comanda de reiens. Pramo los reiens du Purmari, que s'han retrobat sense suport a dansa dels petits. Et donc, que m'han comandat de hauca au carrer, pramo que m'han dit, me dit en francès, n'hi ha pas. Que juga cada any a Canfranc, de la commemoració de l'inauguració de la guerra de Canfranc. Et que s'hem dit, que s'hem dit, bon, l'objet du disque que serà el tri, le prétexte du disque que serà el tri. Voilà.